Hola, sóc la Carme i avui parlarem de factors de conversió. Rep experimenta. Mireu, aquí tenim dos recipients que tenen la mateixa capacitat i ara tenim 500 mil·lilitres de volum a cadascun. Penseu que tindran el mateix en diferents unitats? Anem a veure. Tenim un recipient on posarem mil·lilitres i un altre recipient en el que posarem centilitres. Omplirem un amb un dels líquids i veiem clarament que té 500 mil·lilitres. Ara omplirem l'altre, on ho tenim en centilitres, i veiem que aquests 500 mil·lilitres són igual a 50 centilitres. I això, clar, no es pot fer cada dia en un laboratori. Ho podríem fer amb una operació matemàtica, factors de conversió. Abans d'anar a fer l'operació, el que farem és veure en aquesta escala la diferència que hi ha entre les unitats en un mateix sistema, com estem treballant ara en el volum. Si anem baixant a l'escala en una unitat més petita, anirem multiplicant cada vegada per cada esgraó per 10. I si pugem en l'escala, dividirem per 10. D'aquesta manera podrem fer ara els factors de conversió. Per això el que farem, com hem dit, és multiplicar. I multiplicarem per una fracció, on tindrem un numerador i un denominador, els quals han de ser numerador igual en equivalència d'unitats al denominador. Sempre el denominador serà d'on partirem i anirem a arribar al numerador. Anem a veure això amb un exemple pràctic que, com havíem vist al laboratori. Partíem de 500 mil·lilitres i volíem acabar sabent quan era això en centilitres. Doncs anem a veure. A l'escala havíem vist que si anem de mil·lilitres a centilitres, el que hem de fer és multiplicar per 10. Per tant, 10 mil·lilitres equivaldrà a un centilitre. I poso els mil·lilitres a baix perquè és d'on parteixo i així el que faig és intentar que els mil·lilitres marxin. De tal forma que al final el que em quedaran serà, si faig l'operació matemàtica, 50 centilitres, que és el que realment havíem vist a la pràctica que ens sortia. 500 mil·lilitres equivalia a 50 centilitres.